Bon dia a tots, amics, i bon divendres sant. Avui, com acaba de dir, és divendres sant, el primer dia del Tridu Pasqual, el dia en què Jesús, el Senyor, mor a la creu. Per això la celebració que avui es fa en totes les esglésies, ara no perquè estem confinats, és diferent. No celebrem l'Eucaristia, sinó que fem una celebració de la seva passió, per actualitzar-la per a l'avui de la nostra existència i del nostre món actual. La passió, segons Sant Joan, ens ajuda a acompanyar Jesús en els seus últims moments abans de morir. Després adorem la seva creu, com a expressió de la nostra fe, admiració i agraïment, perquè d'ella brolla la nostra salvació i finalment combreguem perquè el cos de Crist ens alimente en aquest camí de la creu que també nosaltres volem recórrer amb ell. Tota la celebració del dia d'avui és de contemplació, de silenci i de pregària. Però per a que el fruit de la creu, el nostre naixement a una vida nova de fills i filles de Déu, siga possible, més que acompanyar nosaltres a Jesús, ens hem de deixar acompanyar nosaltres per ell, per a que eixa nova vida puga ser real en tots i cada un de nosaltres. I és que, si realment volem que la Pasqua de Jesús siga la nostra Pasqua i la seva resurrecció, la nostra resurrecció, hem de tindre també la voluntat de participar de la seva mort. A l'Evangeli de Joan, aquesta intenció ve expressada per Tomàs, l'anomenat apòstol incrèdul, en el passatge de la resurrecció de Llàtzer. Jesús era a l'altra banda del Jordà, al lloc on Joan havia començat a batejar, perquè els jueus pretenien detenir-lo. Després de saber que Llàtzer estava malalt i havent deixat passar uns dies, diu als deixebles: tornem a Judea per despertar al Llàtzer. Ells protesten: si vam vindre ací perquè volien matar-te i ara vols tornar allà? Tomàs, quan veu la decisió i la determinació clara de Jesús de tornar, diu: anem també nosaltres i morguem amb ell. Aquesta, amics, ha de ser la nostra actitud, perquè només morint amb Jesús podrem viure amb ell. I molts ens podem preguntar: i com podem nosaltres morir amb ell? Contemplant la creu i repassant de dalt a baix eixa mateixa creu, nosaltres hem de saber crucificar l'home vell que hi ha en nosaltres, que hi ha en tu, que hi ha en mi, per a poder ressuscitar amb ell. Per això, amic, posa ahí en la creu la persona orgullosa que hi ha en tu. Pren les teues ambicions, les teues arrogàncies, els teus desitjos d'estar per damunt dels altres i les teues ànsies de poder, i clava-ho bé en la part alta de la creu, on Jesús té la corona d'espines, per tal que el teu cap no torne a sofrir torbaments innecessaris, inhumans i enganyosos. Posa ahí en la creu la persona consumista que hi ha en tu. Pren les teues codícies, els teus desitjos d'acaparar i de tindre cada vegada més, i clava-ho en els braços de la creu, per tal que les teues mans mai més es tornen a tancar egoístament davant d'un germà necessitat. Posa ahí en la creu la persona hedonista que hi ha en tu. Agarra les teues comoditats i les teues diversions alienants, les teues ganes de mal disfrutar i d'obtindre plaer sense tindre en compte als altres, i clava-ho en la part baixa de la creu, als peus, per a que no et deixes seduir més per falses visions.
Posa-hi en la creu la persona egoista que hi ha en tu. Agarra les teues abstraccions, les teues autoidolatries, les teues covardies, la teua insolidaritat i el teu tancament, els teus desitjos i somnis de ser com Déu sense comptar amb ell, i clava-ho en la part central de la creu, on està el cor, per tal que puga trencar-se i donar-se origen a un nou cor, com el de Déu, per poder estimar els altres com ell ens estima a nosaltres. Amics, tinguem en compte que només si morim amb ell, viurem amb ell. És clar, només si passem d'aquesta mort simbòlica però real, ressuscitarem per ell i per els germans a una vida nova, a un món més humà i més fratern, on tots podrem tindre el necessari per poder viure dignament. Bon Divendres Sant.